Avui he vengut fins a Manacor per trobar-me amb un dels millors entrenadors d'aquest país. Home amb fama de discret i pragmàtic, Toni Nadal ha estat l'acompanyant de tot un número 1 del tennis mundial des dels seus inicis fins ara. Però des de fa uns mesos ha encetat una nova etapa i per això m'ha citat a l'Acadèmia Rafael Nadal, de la qual és el director esportiu. Com s'ha adaptat en aquesta nova aventura? S'esperava el rebombori que va provocar l'anunci de la seva partida? Si tot es pot entrenar, podria fer de mi una gran tenista? Tot això i molt més podré demanar-li en uns instants. Jo ja som al Museu de l'Acadèmia, on espera el protagonista d'avui en tot a punt per passar una bona estona en companyia. Bon dia, Neus. Què tal? Tot bé? Bé, mira, ja m'havia assegut aquí mentre t'esperava, disfrutant d'aquest museu. Aquest és el Museu Rafael Nadal, que està a l'Acadèmia Rafael Nadal, aquest centre d'alta tenificació per a tenistes, que és d'aquest centre, ara n'ets el director esportiu, és la teva nova etapa, no? Sí, és la meva nova etapa. Com l'encares en aquesta etapa? Bueno, amb il·lusió, com he procurat fer totes les coses, una bona il·lusió per estar aquí, a més per jo és una sort, jo que m'agrada el tenis, poder seguir vinculat amb tenistes de projecció. Com està anant aquest inici? Perquè ja fa uns mesos que està funcionant. Un moment molt content. Jo crec que en Rafael pot estar content, és perquè ha dedicat molt d'esforç, tant ell com el seu pare, a organitzar tot això i a fer-ho, però crec que en el final l'esforç el veuran recompensat. Però ho creure en algun moment que no seria possible? No vaig seguir tot el procés. Això era una cosa d'ells, no? Tu sempre dius, la família Nadal no està permanentment pendent de tots. És que moltes vegades no ho he fet, i jo sempre dic, no, jo no he fet res, perquè la meva família, allà on jo determino el que faig, la meva dona i els tres fills, i jo aquí tinc la possibilitat de determinar. Això és un tema d'en Rafael, una il·lusió d'en Rafael, i crec que son pare ha intervingut molt, ho estic segur, però jo no. Després d'una vida d'experiències viscudes, Toni Nadal posa data de termini a la seva relació com a entrenador de Rafael Nadal. Ho va avançar a la revista Il Tennis Italiano. Aquesta serà, ha dit, la seva darrera temporada. Llavors, la idea és incorporar-se a l'acadèmia i fer feina amb els més joves. El dia que vares anunciar que deixaves o deixaries d'entrenar en Rafael, ho vares fer en una conferència d'aquestes que fas, t'imaginaves que s'armaria el rebombori que se va armar? No, perquè mai me penso que hi ha una cosa insignificant, i més el que jo considero que no és massa significant. En tocar la decisió, la vares prendre tu tot sol o la vares prendre amb en Rafael? No, jo tinc 57 anys, no necessito. Aquestes decisions les aprenen aquí amb més gent. Aquesta, jo ho vaig deixar ben clar, no era un tema de dir, no, és que jo me'n vaig, no entenc que en Rafael està suficientment ben atès i que no hi havia necessitat, i jo tenia la possibilitat d'estar aquí. Però en Rafael, en tot cas, li va semblar bé? Sí, i en Rafael no... Jo crec que... En Rafael és un home que té bon caràcter, i normalment li sembla tot bé. Tot se pot ensenyar? Jo crec que tot se pot ensenyar, i això li vaig dir fa molts anys, i és una anècdota real. Un pare, era un senyor important d'Invalès, veient el desastre que feia el seu fill, em va dir, això és el que li ensenyes al meu fill. I jo li vaig dir, no, això és el que aprèn. El que li ensenya és molt diferent. Per aconseguir, tot se pot ensenyar, té un valor... Però no tot se pot aprendre. El valor principal és el que tu aprens. Jo crec que la majoria de coses se poden aprendre. Evidentment, tu no pots aprendre probablement a ser un Messi, a ser un Federer, probablement a ser un Rafael Nadal és molt difícil també, a ser un Djokovic, però jo crec que tots mos poden superar. Jo crec molt en sa feina, no estar suficientment content amb el que has fet, intentar fer-ho un poc millor, això és tot.
El que segur que se pot ensenyar són aquestes instal·lacions. M'agradaria recórrer-les amb tu i continuar la conversa. De petit practicaves molts esports, no? Jugava en aquell temps on nedava, jugava a ping-pong. Ping-pong, que vares ser campió. Feia campió de Balears cada any. Això fèiem per equips. Després jugava a futbol, que sempre m'ha agradat molt el futbol, m'agrada el golf i el tenis, sobretot. I la teva passió pel tenis, quan va néixer? Jo crec que va començar veient un partit de tenis d'en Estàs i en Stan Smith, a la final dels Masters de Barcelona, i vaig començar a jugar. Vaig anar a classes de tenis una temporada, però vaig començar relativament tard, perquè vaig començar quan teníem 13 anys, avui en dia és impensable, ni en comencen en 5 o 6 anys. Però sobretot el que t'agradava era fer deport. Clar, però tu, quan dèiem, en practicaves molts. Ara tinc la sensació que els infants ja en practiquen uns i ja el fèiem elegir, quasi, com deies, quan tens 5 anys, no? Que ja no s'ho permet tant experimentar. És que el món ha canviat. Els meus pares no se preocupaven de si jo jugava a tenis. Jo li he sentit contar a ma mare una vegada que vaig arribar bastant tard a dinar. Quan va anar a renyar, jo havia hagut una entrega de trofeus a l'Ajuntament i jo havia fet campió d'aquí, de tenis, de ping-pong i d'ajedrez o d'esquets, no? Tu havies anat a recollir un guardó, però això arribaves tard i ta mare no ho sabia. No, clar, és que no, era un altre. En canvi, ara els pares volen saber inclús quan de cop peguen de drive, quan de cop peguen de revés. Jo crec que ha arribat un punt un poc exagerat amb aquest aspecte de els pares volen viure el que viuen els nostres fills, i crec que és més prudent que els fills tinguin la seva pròpia vida i nosaltres no estar tan pendent d'ells. Comences a jugar a tenis, com dius, tard, als 13-14 anys, i després és als 16 que te'n vas a Barcelona. Després me'n vaig a Barcelona a estudiar i intent jugar a tenis. Veig que no seré suficientment bo al ver ràpid quan tens 20 anys i és quan decideix de tornar. Supos que si hagués tingut unes altres possibilitats, potser hauria estat un poc més bo, però hi va haver gent que potser en les mateixes condicions va aconseguir la bo. Així és que no hi ha excuses. Dins la vida, en el final, tu ets el que ets i ets per molts del teu físic, del teu cap, de les teves condicions, si plou o no plou. I a Barcelona estudiaves també geografia, història i dret? No, vaig començar en geografia i història. Mon pare tenia la il·lusió que nosaltres estudiéssim dret, perquè ell era gestor i volia, crec que podríem muntar una gestoria, i després mai passar dret, amb poca fortuna. No em vaig acabar ni una ni l'altra, no era un gran estudiant, i quan vaig tornar vaig seguir matriculat aquí, a la facultat de Palma, durant molts anys, i en el final m'he dedicat al que em va agradar, que era fer d'entrenador. I tornar de Barcelona te va costar? No, vaig comprar un bitllet i vaig tornar. No em va costar massa. En tot ets tan pràctic. Sí, no, és que a mi aquestes coses jo no els m'he plantat mai molt així. Ara, en aquest darrer torneig que he anat, cada vegada me fan la mateixa pregunta, no? Si, com que el darrer, si és especial, el darrer Roland Garros o el darrer Wimbledon, jo sempre dic no, no. És igual que tots els altres, perquè no vaig a pensar el que me passarà l'any que ve quan no hi sé. No, jo ho visc en normalitat i l'any que ve ja ho contarem. I en aquell moment, jo vaig, quan vaig veure que no seria suficientment bo, doncs vaig decidir tornar i vaig començar a entrenar. El meu germà, el primer. El primer va ser en Miquel Àngel. En Miquel Àngel vaig aconseguir que ja vaig demostrar que sigui jo un bon entrenador de tenis, perquè el vaig entrenar i vaig aconseguir que ho deixés i que se fes futbolista. És a dir, que no m'haig desanimat. Però en Miquel Àngel jugava bé, era campió de Mallorca,
i ho feia bastant bé. Miquel Àngel conta que vas ser, o que ell va ser el teu experiment. Bueno, no sé si és el meu experiment, però sí que jo estava il·lusionat en que ell jugués bé. Jo no concep la vida sense objectiu, sense tenir un objectiu de superació. Mira, jo entreno els meus fills, no són massa bons, però jo m'agrada tenir l'objectiu de creure-me que en un futur podrien ser bons. Quan tu vas començar el club de tennis de Manacor, el rendiment dels alumnes i fins allà on varen arribar aquells alumnes va millorar. Bueno, vaig aconseguir, o vàrem aconseguir, els al·lots ho vàrem aconseguir, no jo, que hi hagués un que era el segon millor d'Espanya, una nina que era la quarta o la quinta d'Espanya, després en tenia una altra que també era el 7 o 8 d'Espanya, i després va venir en Rafael, que era el millor, i una altra del seu temps, que era el número 10 d'Espanya, més o menys. Dic que jo hi posava molta dedicació. Si havia d'entrenar una hora, doncs entrenàvem una hora i 45 me venien de ficar no, els pares. No miraves el rellotge no, per res. No, perquè jo estava motivat. Em satisfeia molt veure que els nens milloraven i poden anar en els tornejos i poden tenir un cert èxit. També hi havia un tema personal, jo no m'hagués agradat no tenir ningú bo. M'hagués sentit un poc frustrat. Algun d'aquests alumnes recorden els trajectes en cotxes que fèieu entre tornejos i tornejos i com tu eres també fora de la pista, no? Els hi feies moltes preguntes, parlaves molt amb ells. Sí, ho feia sempre. T'inventaves històries, si te n'havies d'inventar. N'hi ha un que explica que un dia li vas demanar la distància entre que teva i aquí on anava. Ell era molt, era un atlet molt agut, però a més era molt innocent. I el que va dir? I ell m'ha dit 3 quilòmetres i jo li vaig dir, peva un cotxe. I m'ha dit, no és el mateix, que siguis coeu. Com vol que sigui el mateix, en cotxe és molt menys, són més curts. I l'endemà, a les 4 o 3 dies, vaig veure sa mare i m'ha dit que nostre està a 3 quilòmetres en cotxe. I vaig dir, que ho havia comptat. I en un moment donat arriba l'alumne Rafael Nadal. Un Rafael Nadal que tu ja, de molt petit, ja vares veure que tenia unes habilitats distintes, no? Sí. Bueno, jo havia tingut un nen que era el segon millor d'Espanya i, clar, jo veia el meu nebot que tenia més actitud que ell. Jo al meu germà li vaig dir en 7 anys que el seu fill seria campió d'Espanya, perquè ja vaig veure la diferència entre un i l'altre. Si l'altre és el número 2, jo pensava que en Rafael, que era millor, podia ser el número 1. Aquí hi ha un altre, això ho vaig dir al meu germà i no ho vaig dir, evidentment, fora de la família, perquè s'haguessin rigut de jo. I en això sí que guanyares el Conco Miquel Àngel, perquè en Rafael no se va fer futbolista, sinó que se va fer tenista. En Rafael, de fet, tota la vida li ha agradat molt més el futbol que el tenis, però ell va compaginar les dues activitats fins als 13 anys, crec. En el final, en el futbol, li posaven pegues. Tenia un entrenador que, com que se deixava un dia d'entrenar, pues, a pesar que en Rafael és el més bo de l'equip, pues, el putejava una mica i no el posava. En el final, se va dedicar en el tenis. Tenc davant també en Toni i Natali. Sí. Toni Natali és el jugador de ficció de l'Inter de Milà que tu li vas fer creure al teu nebot que havies estat, no? Sí, jo... Bueno, en Rafael va pujar o va créixer creient que tenia un tio que era un fenomen. En Natali, perquè jo era l'estrella del Milan, i de fet s'ho creia perquè quan fèiem un partidet a que nostre, ell sempre me triava jo, perquè se pensava que jo era el més bo. Fins quan s'ho va creure en això? S'ho va creure fins tard, però després ja se va, ell se'n va dur un gran xasco. Un dia que em va venir a veure jugar a futbol, hi havia un torneig de futbol allà en esport, i ell va venir a veure'm a jugar, em va veure jugar, i va quedar fet pols de veure lo dolent que era, i li va dir a son pare quan va tornar, en Natali ja no és tan bo. I ja saps fer ploure?
Jo en aquell temps jo era mago, jo li feia... Bueno, el que volia ell, jo li feia aconseguir, el feia desaparèixer, i el primer dia que jo havia de jugar una competició, i vam anar amb en Rafael a jugar al Cudi. I durant tot el camí jo li vaig estar donant instruccions de lo que havia de fer per no perdre aquell primer partit. Després li vaig dir, bueno, saps què? Quan vagis perdent 6-0 o 5-0, jo faré ploure. Si que te guanya de molt, faré ploure. I ell me diu, o tu pots fer ploure? I dic, home, claro. Va començar a jugar i va començar 1-0, 2-0, 3-0, 4-0, perdent. Però ja corria molt i va començar a defensar-se 4-1, 4-2, 4-3, que se va posar a ploure. Se posa a ploure, jo ens vaig fer sortir de la pista perquè vaig pensar que s'estrellarà dins. Bueno, patinava molt, era de tenis quick. I amb això ell va venir, sense que el contrari el vés, i em diu, escolta, Natali, crec que pots aturar Saigo. En aquest tio em pareix que li puc guanyar. I és que ell s'havia cregut totalment allò que li havia contat. Que creies que podia guanyar, aquesta és una cara de la moneda, però després també tens l'altra, que és que quan comença a guanyar, què vas fer el dia que va ser campió d'Espanya? Doncs jo vaig quedar a la Federació Espanyola de Tenis que m'envia sense llista des... darrers 25 campions d'Espanya. I en la llista, doncs, jo li anava dient Miguel Pérez, el coneixes? M'inventes noms, no me'n record. Miguel Pérez, el coneixes? No, campió d'Espanya com a tu. Juan Sánchez, el coneixem? No, campió d'Espanya com a tu. Tal, no sé què, ui, ara aquí n'hi ha un, en Àlex Corretja, campió d'Espanya com a tu, que l'apuntarem aquí. I en el final de la llista de 20 o 25 n'hi havia 4 o 5 que havien en un futur estat bons jugadors. Allò em servia primer per llevar valor al que havia fet i després perquè siguessin pensant que hem de seguir fent feina. Això és un primer moment i que de la seva feina dependria en el futur que ell estàs en aquesta llista o en aquella. El mateix quan va fer el primer campionat de Roland Garros. Antes que tu, d'altra gent va guanyar. I mos creiem que en guanyaríem molts. I després no en van guanyar més que un. Tu sabràs si vols ser d'aquests o dels altres. Aquell dia del Roland Garros li vas treure la llista en totes les errades, tot i haver guanyat. Sí, perquè havia guanyat sense jugar molt bé. I el va anar a celebrar-ho, jo no. Jo crec que no era el moment de celebració, perquè hi havia un torneig just després, i després sí que li vaig dir tot el que creia que havia fet malament en aquell partit, però bueno, la satisfacció la tenia ben igual, no és allò que... Jo la satisfacció la tenia molt íntima i ja estava ben satisfet. Íntima vol dir íntima en tu mateix? Jo mateix, ja estic ben suficientment content, jo evidentment quan t'havia guanyat en Rafael qualsevol cosa, doncs tinc una gran satisfacció. Una vegada que feia una xerla a Bilbao, una dona que era psicòloga, em va dir, home, que el fet de no legar, si era un pot dur, això, un pot massa, i li vaig dir, home, jo crec que un ja té suficient halago, suficient satisfacció, i no falta que jo li repetesqui. Quan aixeca el trofeu, quan ja ha aixecat el trofeu, ja està suficientment content després. Pots pensar en l'altre. I ell ho ha encaixat sempre bé? Sí, bueno, no ho sé. Li hauries de demanar a ell, potser supos que hi ha vegades... No, però vull dir que si alguna vegada t'ha dit... No, jo crec que hi ha vegades que és normal, és llei de vida, la gent mos ha d'escoltar el bo. Si tu em vens aquí i em dius coses no bones de jo, doncs... Ostres, molt content no estiré, però... Si vull arribar a bon port i progressar, doncs no queda més remei que ser una mica dur. Més alta, Rafael. Igual, igual. No vull jugar tan baix. Vull jugar tot el temps. Alta.
poc casos hi ha d'una relació com a entrenador que hagi durat tant, però evidentment deu haver evolucionat, perquè no era el mateix entrenar aquell nin de 7 anys que se crea tot el que tu li contaves, que quan ha tingut 14, 20 o l'edat que té ara, com ha evolucionat? En total normalitat, com evoluciona la relació en sos meus fills. Jo quan en Rafael comença són jo els qui decideix tot el que ell ha de fer perquè és el propi, perquè ell té 10 anys, ell en té 11 o 12 o 15, a mesura que va passant els anys, doncs evidentment que és qui decideix és en Rafael, faltaria més. I tu, això també ho has viscut en naturalitat o en algun moment t'ha costat no dir-li jo ho faria d'una altra manera? No, jo li he dit el que crec que li havia de dir, perquè jo entenc, en el final jo tinc una gran estimació pel meu nebot. Jo vull el millor per ell, i el millor per ell igual que vull el millor pel meu fill. Ni com a tio ni com a entrenador seria el que toca. Jo no faig doble rasero, si ets dels meus o si ets dels altres. No fa molt la meva filla, que no sé si ha penjat alguna cosa a Instagram, i ell diu, hombre, jo no m'apareix bé, tu fas el que vulguis, i jo considero que aquesta gent que fa això és exhibicionista i fatal. El que no puc pensar és que perquè ho facis tu, ara pensi diferent. No, si ho fas tu, doncs pensi exactament el mateix. No, vull dir coses més, aquí ho dic bastant... Més suau. Suau, però perquè ara després si dic el que he dit, si ho pengin, però dic... Ho va despenjar o no? Ho va despenjar, però per un altre motiu. La dona va dir que se crearia un Instagram, també. I li van fer creure que la dona serà... Durant dos dies, jo li anava fent fotos per Nova York fent poses. I ella estava destrossada de pensar que sa mare feia això. Un altre fill també deia, joder, sa mama s'ha tornat beneïta, està fent ara poses al mig de Times Square. I jo li deia a sa meva filla, no entenc que tu ho vegis tan malament, que ho veig jo malament, que no ho faig. Seria comprensible, però tu, des que de dos dies, crec, passejant per Central Park, m'ha dit, papa, he llevat el vídeo, dic, fes el que tu vulguis. Però no crec que li hagi servit de molt perquè me pareix que segueix tenint Instagram o segueix fent fotos, ja no ho sé. Que en Rafael sigui el teu nebot i que tu siguis el seu concó, ha estat més un avantatge o ha estat només un avantatge o hi ha hagut algun inconvenient? Clar que hi ha inconvenients. Dins la vida tu pegues un... Quan tu vas amb una escopeta i dispares, la bala va cap allà, però sempre hi ha una mica de retrocés, no? Sempre hi ha aquesta mica... Qualta cosa negativa ha de tenir. Jo crec que ha tingut més coses positives perquè difícilment la implicació d'un entrenador hagués estat igual si no hagués hagut una relació familiar. Després, el fet que jo hagués tingut la possibilitat de determinar més coses, de decidir més coses, en segons quins aspectes crec que és positiu. Després, evidentment, hi ha hagut aspectes negatius per ell, perquè jo he estat un entrenador que me passava el que li passa a qualsevol pare, que entre les ganes que tenim que el nen ho faci bé i se por que no ho arribi a fer-lo suficientment bé, de vegades tensant la corda més de la compte, i és normal. Si te deman pel pitjor moment, n'hi ha un? Sí, n'hi ha un. Bé, n'hi ha també uns quants, però el pitjor han estat les lesions, i crec que el pitjor moment va ser en el 2005, final del 2005. En Rafael va tenir la lesió aquesta congènita que tenia en el peu i el metge mos va dir que la carrera d'en Rafael seria pràcticament acabat. I en aquell moment nosaltres vàrem veure el final a prop. Va ser un moment especialment dur perquè en Rafael acabava de començar, havia guanyat els seus primers tornejos de Master 1000, el seu primer gran slam, i veure que allò era el final, doncs va ser un moment dur. Per sort, per esforç d'en Rafael, per mentalitat, doncs va aconseguir donar-li la volta, va amb unes plantilles que li van canviar apoios, que li van causar distints problemes, però li van canviar els apoios, doncs això, tot això li va anar molt bé, i en el final, doncs, amb problemes, però mira, això era el 2005 i està en el 2017. Tot el que s'ha viscut després, dius, per sort, per feina d'en Rafael, i tu,
en aquest canvi? És a dir, per no donar la raó al metge o perquè la història fos d'una altra manera, quin va ser el teu paper? No, el meu paper, jo el meu paper quan en Rafael tingu problemes, que sempre ha estat igual, és el que hi ha. Recordo una vegada que érem a Roma i en Rafael tenia molt de problemes, estàvem entrenant i estava entrenant malament, amb mala cara, tenint que en moments tenia molt de mal en els genolls i em va dir, bueno, jo m'haig d'acostar a ell i li dir, tens qualque problema? I en Rafael m'ha dit, encara me'n record bé, m'ha dit, entenc tants que m'estim més no començar per ni un, no? I li he dit, mira, tens dues solucions, o ho deixes o segueixes. En el final, no mos ho canviarem. No hi ha més volta de fulla. Hem de saber com viure els seus problemes i hem d'intentar, pues, amb el temps, bona cara. No, anem a passar-lo de la millor manera possible i en quant a entrenaments, sí que van canviar entrenaments. En Ben Rafael eren entrenos molt intensos, de molta exigència, i pues, van haver d'anar paulatinament, anar baixant la intensitat, perquè sabíem que això podria dur a un final precipitat d'en Rafael. Et veus entrenant algú altre? Per la meva manera de ser és difícil, perquè avui en dia jo he duit molta sort dins la vida. Jo vaig passar de ser un entrenador d'un club, em van entrenar per Wimbledon, per Roland Garros, però és que m'he anat amb una persona educada. M'he anat amb una persona que mai dins la vida s'ha atrevit a contestar-me. Avui en dia, si tu te'n vas pel circuit, els joves, moltes vegades donen faltes de respecte cap als seus entrenadors, i jo això me costaria molt. On te veus d'aquí 10 anys? Jo, mentre estigui per aquí, ja me refereixo en el món. Bé, ja me veuré suficientment bé per aquí, perquè jo el que m'agrada realment és estar per aquí, estar pel món, però no just aquí a l'acadèmia, que m'il·lusiona i m'agrada, o que meva. Durant temps, en Rafael i el Fisio s'han rigut de jo, perquè a mesura que anàvem, jo què sé, estava a Roma o estava berenant allà en Stamessis, estava en un hotel davant d'Stamessis, just davant el Big Ben, i jo una frase recurrent que he repetit moltes de vegades, sempre deia, joder, que guapo és el món, mira quina sort, ara estem aquí davant això, ja ho veu, berenant, i joder, que mos ho passant de bé. I ell m'anava dient, joder, aquesta ja l'has dita, perquè l'he dit a Roma, l'he dit allà, l'he dit allà de Sa, però és que l'he dit també aquí. Quan som aquí meva i m'aixec dins la casa amb bona vista, de la mà, i dic, joder, quina sort, que guapo és el món. Però quan me'n vaig a Santanyí, en el mercat qualque dia des dimecres, o en el mercat de Pollença, dic, conya, que guapo és el món, quina sort que duim. Doncs jo d'aquí de banys, ojalà, puguis continuar dient això. Puguis continuar dient això i tot content. I a part que no m'ho plantejo, ja on estiré. Toni, continuar amb la passejada. Sí, te puc acabar de mostrar. Baixam. Baixarem i te mostra això, si vols. Tenim ja les pistes a prop. Tu és allà on te sents més còmode, dins una pista de tenis, ja? Bueno, això és el que m'agrada. El que m'agrada és el tenis i el que m'agrada és entrenar, per consiguent, m'hi sent còmode. T'agrada tant que si s'ha d'entrenar en diumenge, si s'ha d'entrenar en dia festiu, mai t'ha fet mandra, això, no? Bueno, antes no me'n feia, almenys. Abans, quan entrenava en Rafael, i quan entrenava abans en Toni Llodraunin, que també ho feia molt bé, m'era igual si era diumenge, si era dia de Nadal, si era... No, jo sempre estava dispost a entrenar, perquè és el que més m'ha agradat sempre de fer en sa vida. T'has acostumat a ser observat o que es magnifiqui tot allò que dius? T'has arribat acostumant a això? Bueno, jo el que estic és sorprès de vegades que jo digui algo i tingui un cert ressò. Clar que me sorprèn, perquè moltes vegades quan dic les coses et dic com si estàs xerrant amb una tertúlia normal i corrent,
pues, no vaig a pensar que després això tindrà una publicitat extra, no ho penso. Sempre has actuat així com ets o al final hi ha hagut un moment que has dit mira, deixaré de dir el que penso perquè... No deixaré de dir el que penso, el que sí que hi ha a vegades i més això que aquí avui en dia no diries segons quines coses que pensen, però supos que tothom se majoritza pensant i després a l'hora de xerrar pues, has de vigilar que no s'ofengui qualcú. T'has enfadat amb molts periodistes? No tinc per costum enfadar-me, evidentment, compartiré o no compartiré el que diuen, però com que tampoc llegeix massa del que puguin dir de jo, pues no. En el final, ja ho va dir Lenin, cada qual segons sus luces. Hi ha un Toni Nadal lluny de tot això, també. Sí, evidentment. Bueno, és que jo m'agrada molt el món, en general. Jo m'agrada molt, sobretot, el que més m'agrada és fer tertúlia. A més, tu a una tertúlia pots fer tots els papers, no? Pots defensar això, pots defensar allò contrari, no? A tu el que t'agrada és... Jo el que m'agrada és argumentar. Jo crec que dins del món no hi ha blancs, tant de blancs i negres, hi ha més grisos i... Bueno, això m'agrada argumentar. Han arribat a dir de tu que ets el doctor no? Sí, m'ho han dit moltes de vegades perquè mon pare una vegada... Nosaltres sempre solíem discutir quan fèiem els dinars familiars. Mon pare estava en cap de taula i ja estava just a l'altre. A mi va sortir un tema. O jo vaig dir a mon pare quina opinió de temps i mon pare em va dir tria tu primer. És igual, en el final, l'important no era el posicionament, sinó l'argumentació del tema. Ton pare, un gran músic, que va tenir fills que, sobretot, han estat esportistes. Sí, estrany, perquè no em va sortir cap de músic, a pesar que ell me'l va inculcar una miqueta cap en aquest d'això. Jo vaig començar una mica a tocar el violí, pensa, no... Un desastre, jo era... quasi com en Napoleón, que deia que la música era renau que menys el molestava, però això no molt en fora. Faig un xist, evidentment, perquè la música crec que mos agrada a tots. Però sí, no em va sortir cap músic. Tots mos vam inclinar més pel tema esportiu. És curiós, però, no? Què teniu els Nadals? Jo res. Nosaltres, dins la meva família, n'hi ha hagut dos que els deportes hi ha anat bé, en Miquel Àngel i en Rafael. Aquests dos són els que deuen tenir alguna cosa, perquè jo no tinc res especial. Però en tot cas has passat també com un entrenador que sap parlar, una mica com un Guardiola, no? Crec que som un poc menys fanàtic que ell. Tot i que ets del Barça. Som del Barça, però no som. Amb això sí que no vas aconseguir que... No som. Que en Rafael canviés d'equip. No som cap fanàtic, però... Moltes vegades has intervingut en debats que se produïen, no t'has mossegat la llengua. Record, per exemple, el moment del debat sobre el Til, que hi havia... En el tema del debat sobre el Til, jo m'ho vaig posicionar... Aquí hi ha un problema, entenc jo, que és que els polítics abarquen un àmbit de societat que no els correspon. No són... Bueno, en el que és d'estil, vaig posar... Ara xerrava de la llengua, no d'estil, evidentment. Allà hi havia un trasfondo en contra, en tenia jo, en contra del català, i jo crec que això ho va provocar un sector determinat de polítics que no els hi anava bé. Això faltaria que un polític hagués de dir quin idioma xerrant, no. En tot cas, un filòleg o lingüista, no per res. Jo crec que el fet de voler abarcar tant d'àmbit els hi fa ser incorrectes i, sobretot, els hi fa estar en una posició errònia. Escolta, Toni, no puc evitar demanar-te si baixem a la pista i si m'ajudes a agafar una raqueta malament. Jo te puc ajudar a agafar una raqueta, però crec que te convendria molt més agafar un bon entrenador, perquè jo no sé si n'aprendràs molt.
Estoy loco por el tenis, me encanta su juego tan emocionante. Estoy loco por el tenis, me encanta su ritmo. Lo primer, que fan bé sa raqueta. Així. Tu intentes, veus, intentes fer un moviment més o menys correcte, cap a davant, pujant una mica perquè hem de salvar sa ret i procurarem acabar aquí. A veure si jo som un bon entrenador. Llança l'endivines i les passes. Molt bé. La teva és el tenis, no és el periodisme. Molt bé. Pots seguir per aquest camí, eh? Qué bueno es el tenis. Todos al tenis. La família i els amics són els millors còmplices d'aquest programa a l'hora de conèixer aquells secrets més amagats dels nostres protagonistes. Per això he demanat a Toni Nadal que em presentés la seva dona i la seva filla. A casa deu ser tan estricta com els entrenaments, tot d'una els ho podré demanar. Joana Maria, Marta, com esteu? Estan molt bé. La dona i la filla gran, els dos petits no hi són, són a jugar a tenis. Els dos petits els he deixat, ara venen cap aquí. No puc evitar demanar-vos com us vau conèixer. Bueno, fa un parell d'anys ja que ens vam conèixer. Va ser un intercanvi de classes. Jo em vaig apuntar a classes de tenis amb ell i ell se va apuntar a unes classes d'inglès que jo feia unes tutories d'un programa que no sé si se fa ja, que se deia That's English. Ens ha resultat que ell no va aprendre gent d'anglès i jo no vaig aprendre tenis tampoc. És a dir, un ensenyava tenis i l'altre ensenyava anglès. Que Toni... El problema és que Toni tantes no és el que t'ensenyen, és el que aprens. Exacte, no vam aprendre res cap de tot. No, això vaig aprendre un poc. Però va néixer l'amor. Bueno. Va començar, allà va començar tot. Allà va començar. I vas començar a tenis i vas seguir jugant a tenis o va ser una temporada? No, ho vaig deixar, sí. No va veure gaire futur en jo i ho vaig deixar anar. I en Toni l'anglès? I en Toni l'anglès... Jo vaig a... Ella conta una anècdota que és real. Que jo vaig a... Estava amb un cosí meu, que també estava apuntat en aquestes classes, i hi havia la seva germana, que jo no la coneixia. El meu cosí em va dir, oh, t'has apuntat a anglès? I jo, no, vens a provar a ser anglès. Jo ja li vaig dir, vinc a intentar provar a ser professora. I això, la seva germana estava de vora i li va a compte. Va dir, vés alerta amb aquell moreno. Jo no me'n vaig donar compte. Tu ja t'he vist, tu ja... Bueno, ja ho havia vist a classes de... Vaig fer xista, evidentment. Marta, com a pare, és tan estricta com sembla que és com a entrenador? Depèn. Ell, jo crec que el que més li dona importància és en el respecte i en el compromís. I en general no crec que sigui molt estricta, però sí que és veritat que no li agrada gens que li faltem en el respecte i a la mínima, doncs, es dumba això. Les normes els posa més la mare? Les posen tots dos, però és veritat que mai... Te diuen si... Si no deixes el mòbil, estiràs castigat el cap de setmana sense jugar a la play tot el cap de setmana i diuen que ma mare diu que ell ho compleix el que diu i mon pare diu que ell compleix els càstigs, però al final que els dos ho compleixen. Ja els teniu, idò, la mesura presa en això, no? I com a entrenador de tenis, ell t'ha entrenat també, no? Sí, poc pics, però... Perquè no has permès més o per què? No ho sé, perquè jo el tenis jugo perquè m'agrada, però tampoc hi tinc una inspiració a ser res amb el tenis. I també és veritat que jugar amb un pare m'atensa. T'atensa. És veritat. Mira. Toni, tu t'agradava entrenar-la o t'agrada entrenar-la quan ho fas? Bueno, no puc dir, van, perquè estan acostumats. Escolta'm, no m'entusiasma més de la compte. Jo m'agrada que la implicació
de la gent m'agrada que vagin en el límit i la meva filla no té aquesta... No és aquesta una de les seves virtuts, però com siguem, bueno, m'agrada mitges. Ser entrenador d'en Rafael Nadal ha suposat que hagi hagut de passar molt de dies, moltes setmanes, molt de moments a fora. Com ho du, la enyorança? Bé, jo som bastant enyoradís en general i quan se'n va molt en fora sí que hi veuré que ho passo malament, perquè també som molt passadora de pena. Però també té coses positives, eh? Durant tot aquest temps no, ni la reny ni li res. No la renya mai. Sí, me renya mai mon mare, jo. Sí. M'aniria millor que s'aniria. És una mica la... És una mica la viciada, la Nina. No, viciats crec que no en tenim cap d'estrès. No, bé, tampoc no mos dona molt de motius per... Jo, Anna Maria, i tu com durs l'enyorança? Perquè també has hagut de viure... Home, és que és una enyorança que ha anat acompanyada de... Bueno, de tots uns èxits d'en Rafael, d'una carrera que ell ha perseguit, o d'uns objectius que ha vist anar, que s'han anat complint després de molt d'any de perseguir-los. Per tant, és una conseqüència natural del que més li agrada a en Toni. Per tant, hi ha enyorança, evidentment, però és una enyorança acompanyada de moltes de coses positives. A més, hem tingut moltes oportunitats de conèixer un món, els destenis, d'unes ciutats, d'un viatge, que també m'ha acompanyat de tant en tant i clar, és una enyorança que és dolça. Marta, tu viatjar, anar a veure partits, anar a veure finals, t'agrada? Clar. Molt. Però al final no l'han vistes moltes, ells? No, al final no, perquè però sempre hi anàvem... Hi ha època d'escola i anàvem a lo millor un cap de setmana o la setmana del principi, però mai quedàvem fins al final, o quasi mai. I per la televisió us agrada veure els partits o sou de patir molt? Les veiem sí, patint. Sí, jo els sabeu en patir? Sí, les veiem patint, però les veiem evidentment, sí. I en Toni, quan està patint, com és? Escallat en quant a el que el fa patir, el que passa que, clar, coneixes... El coneixeu. Sí, i ell no és una persona que li agradi, per norma, expressar les coses negatives i se guarda, però, clar, el veus... no el veu tan content quan hi ha problemes, però no les trasllades les persones que tenen revoltant. També a vegades se conté en l'alegria, no? Sí. Per principis no... El principi de... Bueno, que és una cosa que potser abans se practicava un poc més, una discreció tant en les coses, en les emocions negatives com en les positives. Quan va anunciar que deixava o deixaria de ser l'entrenador de Rafael, vol venir de nou? Jo molt. De fet, jo mai enterava pel meu germà, jo no ho sabia. El meu germà se va enterar perquè va entrar a una tenda de comprar pa amb apareix i un home se veu que va dir... Ostres, se veu que en Toni Nadal ja no entrenarà pus en Rafael Nadal l'any que ve, i ell va partir ja sense donar-li importància, i quan li va anar a contar a mon mare se'n va donar compte del que de veres significava que ja no entrenaria pus. I na Joana Maria com ho va saber? T'ho havia dit abans de dir-ho? No m'ho havia dit perquè, a més, de fet, ell realment no va fer un anunci. Va ser amb una conversació informal, va dir que l'any següent se dedicaria més a l'Acadèmia d'en Rafael, que l'il·lusiona molt i que deixaria de viatjar. I clar, ja ho vaig saber perquè va sortir molta premsa i va tenir una repercussió que ell no esperava que la tingués, evidentment, perquè no era un anunci com a tal, i clar, ja me va sorprendre perquè no ho sabia. Crec que forma part d'un procés natural, que a més ha vingut a un moment allà on hi ha un projecte aquí a Manacor que l'il·lusiona molt, són molt d'anys d'haver viatjat. Nosaltres també coneixem tot l'equip d'en Rafael, les incorporacions, en Carlos Moyà el coneixem també de fa un temps, en Francis Roig, i com que tampoc no crec que hi hagi un que estigui desvinculat totalment, com de vegades la premsa per ahir, que és una rompuda en sec en tot el que ha passat abans, simplement és una... És un procés natural, que suposo que havia de passar. Aquesta premsa, jo li he demanat abans si s'ha enfadat moltes vegades amb nosaltres, amb els periodistes. Ell diu que no, però no sé si la família o si tu, Joana Maria, com a dona, has patit a vegades la projecció de... Tot i que han estat, evidentment, molt més bons moments que dolents. Bé, si hi va haver un episodi que sí que a mi particularment me va molestar, si una cosa no és masclista,
i res, com que ell no llitgeix... Clar, ell diu que pràcticament no... Jo vaig dir un parell de columnes que me varen molestar, però vaja, sé que de vegades qui més... És a dir, el que compta de vegades és que escriu aquell article, és que vol agafar aquell fil cap a aquella banda i el agafi i ja està, i al cap i a la fi cadascú escriu el que vol i va ser una cosa puntual i... Anecdòtica, al cap i a la fi. Marta, i t'agrada saber que a partir d'ara no s'allunyarà tant de vosaltres? Bé, tal vegada aviat t'allunyaràs tu, si te'n vas estudiar fora. Sí, bueno, m'estim més que estigui aquí, però a veure que en el principi m'ha de saber greu que no viatges més amb en Rafel, però m'agrada que puguem estar sempre tots junts, aquí nostre. Mira qui ve per allà. Mira que li han dit que vengués. L'altre Toni. Un gran amic. Com estem? L'altre Toni, l'amic de... Quant d'any fa que vos coneixeu? Jo he perdut la fita. Ha estat una relació tan intensa que he perdut, escolta. Bueno, deu fer 40 i pico anys que mos coneixem, desgraciadament, som molt majors. Ell sabeu bé que és molt més major que jo. Però és més jove, però és igual. Qui lligava més dels dos? Ell. I com era en Toni, quan encara no era mestre Toni? Era molt divertit. Més que ara, perquè ara té més moments seriós, però no. Érem divertits més, la joventut sempre te dona més frescor. Però bueno, era... He de dir que és divertit d'ell i jo, que anaven sempre junts. Doncs tots els meus anaven... Tant a l'hora de disfressar-nos, que mos disfressaven de lo mateix, o a l'hora d'anar a ballar o això, tots dos érem moguts, érem... Mos agradava fer un... No m'agradava molt. Els Tonis. Però ell era... Sí, però a mi m'han dit que les mares de Manacor estaven tranquil·les si les filles o els fills anaven amb vosaltres. Que éreu de fiar, vaja. No te fiïs. Bueno. Que éreu de fiar. Sí. No mos quedava més remei, no tenien set xixi. Eren sèrios, i ses mares, evidentment, què vols tu? Home, que et tornis per ser sèrios, anava allà on volia, on ve. I ses nens mos quedaven, després mos deixaven a la segona xixi, però bueno, venien en altres. Escolta, a mi m'han dit, digues àneres. Bueno, hi va un estiu, un estiu de regressar, anàvem darrere les pates, la gent de per allí, que mos pensàvem d'anar darrere nedant. I vàrem decidir un vespre, no anàvem a nedar més demà de matí. Feien sa tirada de patos de sempre, i nosaltres no, sa pandilla que mos tiraven no ens solien agafar cap. I ells vàrem tenir sa ocurrència perquè van ser ells, jo no. No, què dius? Darrere hi ha un pare i un mare que està allà a l'altra banda, hi havia un... Corral amb... Un corral amb... Diferents animalets, per allà hi van dir... I un país van tirar a agafar aquelles andres. I van fer creure que ens havien agafat. I sa mare estava tota contenta. I mon pare va dir això, quan tota la nit, i han agafat tots... I qui no l'ha deixat? Les han agafat tots, crec. I sa gràcia va ser en un món d'un restaurant d'esport a fer-los fer. Com l'has vist? Al llarg de tots aquests anys, vivint tot el que ha viscut. Molt bé, vamos, de la meva perspectiva l'he vist perfecta i estic content per ell, perquè no esperes mai que un amic tan a prop tingui aquest èxit i estic orgullós d'ell i com tots els que estem a prop d'ell. No hi ha molta gent que aguanti ni el seu entrenador ni el jugador. Vull dir, en Rafael té molta paciència. Tu ja has jugat a tenis amb en Toni? Sí, de fet té coses meves. Jo li vaig ensenyar un practicar. Hi havia jugat tant a tenis com a pingol. Perquè el s'enfadava molt. Sí. El perdies i he vist tot d'una. Ha canviat molt, diries, com a persona? No, de fet, jo som allí. Si hi hagués canviat, jo no seria allí. I això és la que... Per això és una cosa positiva, per això. I el fa més gran a ell, sense anar a cercar més... Creus que hi ha dos Tonis? El Toni de la pista de tenis i Toni de que vostre? Jo no, jo crec que tot el que aplica dins la pista ho aplica també dins la vida en general. No ho sé, jo no crec que hi hagi dos Tonis. I tu, Toni, creus que hi ha dos Tonis? No, jo entenc que tot el que ha dit ell ara, jo entenc que tot dins la vida té un denominador comú. Jo crec que el que és bo aquí ho puc aplicar a la pista i el que és bo dins la pista ho puc aplicar aquí. Jo me baso en temes molt simples. Ell ha dit un tema de respecte, per això és impensable que un menor no tingui respecte a un major, en el ampli sentit de la paraula, és dir, que ell me tingui més atencions a ell i jo que jo a ella, perquè crec que és el que toca. Després és compromís. Jo vull anar a entrenar
amb la gent que tingui compromís. Jo vull que el meu fill tingui compromís amb jo. Jo faig un esforç d'anar pel món perquè els estiguin bé, doncs els m'han de respondre amb aquest compromís. Són, en el final, són temes bastant simples. I això crec que és fàcil aplicar-lo dins. Crec que és positiu quan l'apliques dins la pista i és positiu quan l'apliques de fora. Quan jo vaig entrar amb, sobretot amb Antoni i en Joan, sempre t'he demanat el mateix. Jo m'esforç, tu t'esforces. Jo venc aquí, podria anar a fer una volta amb ta mare i ara venc aquí estant tu, pues, compromet a fer el que toca, anar en el màxim. I és igual si és una cosa tan insignificant com jugar a tennis, com si és, en el final no queda més remei que fer les coses bé. No és estricta, no és una persona que no contempli l'excepció a l'hora de posar normes a dins de casa, a més és molt carinyós amb els nens, passa molt de temps amb ells, moltíssim, és molt casolà, o no? Diu que no són suficientment carinyós amb ella. Sí. Però jo tampoc soc molt carinyós, però tampoc sí. Jo ho considero. Sempre hi ha discussions amb això. Sempre hi ha discussions amb això. Sempre diu el mateix. Qui no ha trobat la mateixa sempre? No, jo crec que sí que, però jo crec que sí que... Jo que estic acostumat a nosaltres, que estem acostumats a un món molt diferent quan els nostres pares, jo encara vaig a veure a ma mare, per donar-li un beso, m'ho penso. Saps? I mon mare igual, perquè no hi havia aquesta proximitat on som amb mon pare quan jo estava a Barcelona i, ostres, i avui en dia molt més rossa. Bé, en tot cas, no mata vol que la posis una mica més. No fa falta. Bé, Marta, quan ja te basta així. Bueno. Idò, família, que m'ha encantat compartir aquest dia amb vosaltres i conèixer una mica més d'aquest rerefons d'en Toni. Moltíssima sort. Tot el que necessitarem. Us queda per viure i que vagi molt bé. Gràcies, eh? Gràcies a vosaltres. Gràcies a vosaltres. Brindam. Sí. Vinga, idò. No vol veure, que... Jo també, jo també. Bueno, jo estic. Salut. Salut. Vinga. I amb aquest brindis randemà s'acabava el meu dia compartit, en Toni Nadal. L'home que creu que tot pot entrenar-se, fins i tot les meves habilitats com a jugadora de tennis. De la conversa d'avui m'ha quedat clar que la fe mou més que muntanyes i que tenir un entrenador que és capaç de fer ploure t'ajuda a poder arribar a ser el número 1, sigui quina sigui la teva disciplina. M'ha agradat poder passar una jornada al costat de Toni Natali, el jugador imaginari del Milan que, tot i la seva fama d'estricte i resolutiu, el seu cercle més proper m'ha deixat palès que també sap divertir-se quan és hora. Durant tota la conversa ha surat la paraula compromís com a motor de totes les coses, ja que el mestre Toni té ben clar que és l'eina bàsica per arribar allà on vulguis. Una mica com escrigué el poeta portuguès Fernando Pessoa quan va dir que havíem de posar tot el que som en qualsevol cosa que facem. I el programa d'avui poden dir que tots ens hem entregat per marcar el darrer punt i guanyar joc, set i partit.